si tot això que fa la Marta Rovira perquè la vida per tothom sigui millor li permet també generar les millors condicions pel seu retorn, en el moment que ho puguem fer, ho farem. Ho farem amb força, amb alegria, amb ganes de tornar-me a retrobar amb el meu país, que he estat separada injustament, i amb les mateixes ganes que quan vaig marxar de fer política per viure en un país més just i de continuar fent camí cap a la República Catalana.